I des d'ací, des d'aquest lloc privilegiat, des d'ací, des de dalt del santuari, que n'hi ha unes vistes panoràmiques extraordinàries, darrere tenim la desembocadura del riu Xúquer, serem un poble molt xicotet, Busot, que té un encant molt especial. Han celebrat les festes de moros i cristians, i dels molts actes, a mi em va arribar al cor un acte molt bonico i molt solidari. L'ofrena de flors i productes solidaris per a la gent que està ara patint. Dins de les seues festes de moros i cristians, la localitat de Busot va retre un sentit homenatge al seu patriarca Sant Josep. Una vegada finalitzada l'ambaixada contrabandista, totes les comparses d'este poblet alacantí van participar d'esta colorista ofrena de flors, en la qual no va faltar l'alegria de les comparses i les seues bandes de música. Vostè què és, cristiano? Pues soc cristià i contrabandista. El que passa és que avui vaig vestit d'ambaixador perquè acabem de fer l'ambaixada. Jo ja porto 15 anys sent ambaixador i és algo que m'agrada i no puc deixar-ho. Per ser un poble menuet, és la festa principal i estem parlant de que quasi el 50% dels veïns del poble participen en la festa. Somos un pueblo de unos 1000 y pocos habitantes, somos unos 300 festeros alrededor más o menos. Y bueno, el que no sale participa, si no los boatos, en ayuda a las comparsas, en ayuda a la comisión. Com està vivint aquestes festes? Pues molt bé, estem molt emocionats de veure que tot ha transcorregut molt bé, en bon sol, en bon temps, i la gent que ens ha apoyat i ens ha acompanyat estem molt satisfets de tot això. Vostè ha portat tota la família al seu voltant? Sí, som tota la família així, xiquets, les pares per ir ajudant conforme han pogut i tot molt bé. Enguany l'acte va tindre un important caràcter solidari, ja que a banda de portar-li flors al patró, els festers portaven cistelles plenes d'aliments per a les associacions benèfiques de la província d'Alacant. També n'hi ha que recordar-se de la gent que està patint necessitats, no? Exacte, jo crec que enguany és un signe molt important que l'ofrena no només siga l'ofrena de flors, com sempre, sinó que siga també ofrena de dons. Aniran a la Casa Veritas, la casa de sida que regenta Càritas Diocesana, a Alacant, i també anirà a la Casa de la Caritat, l'albergue de transeúntes que n'hi ha a Oriola. No solament ofrena de flors, sinó també una ofrena solidària, perquè també es porten productes, no? Portem aquí de tot, hasta gel. Nosaltres sempre un poc contribuïm a la causa i res. Si podem donar un granet d'arena tots un poquet. Sens dubte, esta és una de les ofrenes més coloristes i animades que en cor de festa hem visitat. I un bon exemple que demostra que si un poble xicotet vol fer festa, en fa i de molt bona qualitat. Què vistes que n'hi ha així al voltant del santuari del castell de Cullera? I esta és la típica, en qualsevol puesto que...